passejant amb una copa de vi o cava a la mà, degustant un formatge o bé triant una peça d'embotit. Aquest és l'escenari que presenta el Passeig de Lluís Companys aquests dies, on fins al dia de la Mercè s'hi celebra la 33a edició de la Mostra de Vins i Caves de Catalunya. Un total de 64 cellers d'arreu del territori hi han fet parada per donar a conèixer la diversitat i qualitat de vins i caves catalans a través de les 12 denominacions d'origen. L'important d'estar aquí és el fet de, que bueno, pots donar a conèixer la gamma de productes sempre més actualitzada. Ens serveix una mica per conèixer la tendència de la gent per uns productes o uns altres. Aquest any ens estem trobant que el vi que està funcionant més bé és el vi rosat, cosa curiosa, que no era l'habitual fins ara. A Catalunya tenim una diversitat de vins i a més amb una qualitat que jo crec que ja no cal, perquè ja ho veiem amb els concursos internacionals, i penso que cada vegada més la gent s'està donant compte de que els vins de casa nostra, i a més aquesta diversitat, no? Perquè des d'un priorat, doncs a vins del Costers del Segre, vull dir, tots tenen una personalitat pròpia que en conjunt jo crec que fan un conjunt de vins fantàstics per poder degustar, i sobretot aquests dies, no? Mostra d'aquest interès creixent és la previsió de visitants. Tot apunta que aquesta edició superarà els 145.000 de l'any passat. Jo crec que hauré vingut a unes 30 edicions. Amb això ja t'ho diu prou. Soc molt amant del món dels vins, dels caves, i darrerament d'ençà que es fan específicament de formatges també. Sembla que sigui un món molt reduït, i a la que t'introdueixes veus la quantitat i quantitat de tipus diferents que hi ha i de gustos. Feia molt bon dia, vam veure que això estaria obert aquests dies, i per passar el matí, unes copetes de vi i tastar una mica de la gastronomia. I per acabar, una copeta de cava amb una miqueta de coques dolces que hem vist, doncs també està bé. Pues he vingut aquí per passar el rato amb la meva filla, amb la meva neta, i passar-nos-ho bé, perquè ens agrada prendre xampany i prendre vi i un tall de formatge, i som feliços fent això. Una de les novetats d'enguany és el nou espai d'Enoturisme de Catalunya, que dona suport a tot el que envolta la comercialització de l'oferta turística d'aquest sector. A la mostra s'hi pot trobar una botiga on comprar tots els vins i caves dels diferents cellers, així com un espai d'alimentació amb els millors formatges de Catalunya. A més, a les sales de tast es realitzen activitats especials, com per exemple aquest maridatge de formatges. Si aquí estiguéssim fent una cata cegues, podríem dir que és un vi blanc.